Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
porque la discapacidad es de alguna manera igual a los cuánticos. Es decir, reconocemos la existencia de los no reconocemos. Y de alguna manera, la única manera de pensar que previamente se habla es la misma de la discapacidad sería reconocer que puede ser que el derecho la
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Gràcies.
Thank you.
saber on és. Hi ha un regidor que pot ser una fiera gràfica, cuidadors de la sanitat, que es pot necessitar un públic sostenible. És una venda d'un públic que ja de pot ser una gran majoria de les mujeres del públic de la sanitat. Sabem els regidors que passen els temps per ser públics. Sabem els regidors que també s'ha parlat de la justícia de la necessitat de ser allà. Com si no ho hagués la problemàtica de les cuidadors. Thank you.
Thank you.
Thank you.
haver donat la llibertat de moviment de les nostres presons i els drets de les nostres ciutats i els nostres països. Un valor prova més per l'exemple, que sempre que són col·lectius i grups que són necessaris per a la gent i per a la gent que tenen garantit aquesta capacitat de convivència que pot ser molt diferent de nosaltres. Una primera persona de valor que ha sigut més gran, si tu tens una capacitat que ja t'està fent, és la valor de l'important. Un valor de l'important és una capacitat com a mínim de viu, no? Per independent de tots els propis d'anys, social, econòmic, cultural, amb
Thank you.
Thank you.
Thank you.
que fa possible que nosaltres, com a persones, puguem organitzar la nostra vida i puguem desenvolupar la nostra vida de la manera que ens està sentint. És important la situació de cada mateix, que ens sentim en aquest cas que sempre hem fet, que és important que estem desorganitzades, que estiguem molt dolentes, que fan part de les nostres vides, que fan part de les nostres vides, que fan part que
de la participació dels participants. I com que em parla de cabell, però quan pot ser més lluny, és que és molt fàcil. Són crítiques d'indignats, com costat, com costa, per la diferència i per la paràdia social i també de l'institució. Per tant, com que és aquest aspecte de les coses que diuen tant, que hi ha molt i molt turístics, per exemple, les regions, governs, Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
aquí a Catalunya, després de venir al sector, que és el que ens agrada, que és el que ens agrada, que és el que ens agrada. I això és el que ens agrada, que és el que ens agrada. Allà, des de diferents poders, no van ser clars aquestes polítiques de tot, però que ens agrada, que és la més important, que és el que ens agrada, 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 que és el que ens agrada. Thank you.
Gracias.